CaixaBank patrocina els esports. Andorra ha acollit el cap de setmana els Special Olympics, on la Giva ha aconseguit bons resultats. D'altra banda, la gimnasta del Club Agiva de Manresa, Cristina Masfret, ha aconseguit una extraordinària 8a posició en la categoria de sincronisme en la Copa del Món de trampolí que s'ha celebrat a Portugal. Masfret, que participa amb la seva companya Cristina Sainz del Club Albacete, va fer aquest meritori exercici per a classificar-se segona de forma sorprenent i entrar a la final del campionat. Som-hi! CaixaBank ha patrocinat els esports.